Avui ens trobem al concessionari Cars Gallery de Barcelona, amb Òscar, responsable d'Aston Martin a Catalunya, on repassarem totes les novetats de la marca. Començarem parlant una mica de les novetats d'Aston Martin. S'han introduït diferents canvis a la marca des de fa temps ja, evidentment, alguna col·laboració amb AMG. Ens pots donar 4 pinzelladetes, sisplau? Sí, evidentment la marca Aston Martin, al igual que altres marques de luxe, treballa constantment amb els vehicles, com els diferents vehicles que té. I a partir d'aquí el criteri d'Aston Martin és seguir dins d'aquesta gamma de luxe, i el que fa és una constant evolució dels vehicles que ara mateix estan dins de la seva gamma, com pot ser el DB9, Vantage, Vanquish, Rapid. Llavors el que fa és constantment millorar i aportar més valor afegit en aquests cotxes ja existents. Com és conegut, Aston Martin està entrant dintre d'un procés evolutiu també, amb diferents col·laboracions amb altres marques, que en un futur el que faran és encara millorar més aquests vehicles de gamma de luxe com són Aston Martin. Aston Martin és una marca de luxe anglesa que va néixer el 1913 de la mà de Lionel Martin, creada amb el seu nom i el de la famosa cursa de muntanya Aston Clinton que va guanyar. Creada en temps de la Primera Guerra Mundial, eren moments difícils on es fabricaven 14 cotxes a l'any i el seu primer soci es va retirar. Lionel es va declarar en fallida i va vendre la marca a la família Benson, anomenant a Lionel com a director tècnic. Aston Martin, a la dècada dels 30, va tenir moments gloriosos per la marca, creant models internacionals com Le Mans o l'Atom. Va començar a guanyar curses fins a la Segona Guerra Mundial, que va tindre que fabricar material bèl·lic. La marca la va comprar David Brown, d'aquí ve la línia DB, que va guanyar Le Mans i la Miglia Miglia als anys 40 i 50. El punt àlgid de la marca va ser el 1960, on James Bond va conduir el DB4. Aston Martin va començar a canviar fa un any amb el 177, un model amb sèrie limitada capaç de superar els 300 km/h i amb una estètica agressiva. Va continuar el Zagato, un prototip especial. Aston Martin, Òscar, es diferencia perquè treballa sempre artesanalment. Evidentment, han tret, per exemple, un model que va ser una sèrie limitada, el 177. Quina diferència és treballar artesanalment de producció en sèrie? Evidentment, quan entrem a l'hora de valorar vehicles d'aquesta gamma, d'aquest luxe, quan més personalitzats són, millor són. Si una persona, un client que compra un vehicle Aston Martin de gamma alta, vol que el seu vehicle sigui diferent, que sigui diferencial, que incorpori elements que vehicles elaborats, construïts, fabricats en sèrie no poden aportar aquest valor afegit. Llavors, per exemple, parlant d'un Aston Martin en concretament, quan un client el vol configurar al seu gust, a la seva mesura, hi ha un procés de producció que tarda durant 3-4 mesos per estar amb totes les especificacions i configuracions que aquest client ha desitjat. Actualment, Aston Martin disposa de 4 models: el petit Vantage, l'estilat DB9, el 5 portes Rapid i l'exclusiu Vanquish. Aston Martin es caracteritza per l'utilització de materials nobles, de primera qualitat i tot fet a mà. Tenen 2 bases de motor, el V8 i l'excel·lent 6 litres V12. Anem a centrar-nos una mica en el vostre concessionari, és Cars Gallery, aquí a Barcelona, a passeig de la Zona Franca. Dintre d'Aston Martin, quin és el model d'aquí a Catalunya que més us demanen? Aquí a Catalunya, per volum de ventes, i ho portem de manera més global a nivell estatal, el model que més s'ha vengut amb trajectòria estaríem parlant del Vantage amb les seves diferents versions. Tenim el Vantage V8, el Vantage V8 a la versió esportiva, i després també hi ha una edició especial que és el Vantage V8 SP10.
Ens pugem a l'Aston Martin Vantage SV12. Em quedo meravellat amb l'interior, tot cuidat al detall i amb una olor de pell característic. Posem la clau i engeguem el motor. Increïble el so del V12. Accelera com un diable i es menja les corbes sense respir. Actualment hi ha 4 models a la gamma Aston Martin. Anem a repassar-los una mica les seves característiques, diferències entre si. Anem a començar per aquest que tenim aquí, per exemple, el DB9. Explica'ns una mica més sobre ell. Sí, el DB9 és, diríem, potser que, sobretot aquest que tenim aquí al costat, seria una mica la referència d'Aston Martin perquè és el vehicle del James Bond. Llavors, estem parlant d'un vehicle de 517 cavalls, és un V12, per motor de 620 també. Llavors, i al igual que tots els Aston Martins, una elaboració artesanal en el que serien els interiors entre 180 i 220 hores de mà d'obra, en principi artesanal. Llavors és un cotxe de luxe, és un cotxe ràpid, és un cotxe que el seu element sobretot diferencial és que el pots identificar amb una pel·lícula, per exemple, que diguem. El Vantage, com parlàvem, és un vehicle V8, el DB9 hem dit que era un V12. Llavors, com comentàvem anteriorment, normalment Aston Martin treballa molt en els seus models oficials i el que fa és constantment intentar-los millorar. Vam partir d'un V8 Vantage, hem passat també a un V8 Vantage S i ara mateix hi ha una edició especial que és el V8 Vantage SP. També hi ha un model que es diu Vantage N430 que ve també molt incorporat del cotxe, sobretot de competició, que incorpora molts elements competitius, amb molts elements de carboni i diferents possibilitats pel client per configurar-lo d'una manera molt més esportiva. La diferència en cavalls, parlem entre 426 cavalls a l'V8, 430 a l'N430, 436 cavalls al model SP10, i sobretot la gran diferència entre un Vantage i un DB9 que estàvem parlant abans són les transmissions. El DB9 incorpora una transmissió Touchtronic, que diguem és un canvi important perquè és una transmissió completament automàtica, i el Vantage V8 encara porta una transmissió que es diu Sport Shift, que és un model semiautomàtic. Llavors hi ha una diferència important a l'hora de la conducció entre uns models i uns altres. Espero que us hagi agradat el reportatge d'Aston Martin. Aquest i molts més us trobareu a la nostra pàgina del YouTube, diaricatalà.cat, i a la nostra web. Espero que us hagi agradat. Salut i gas!